Jo soc Tica Font, la directora de l'Institut Català Internacional per la Pau, i en l'Institut estem abarcant, com si diguéssim, tres eixos de treball molt diferenciats entre si. Per una part, la recerca en temes o en qüestions de construcció de la pau des de molts àmbits. Per exemple, qüestions que poden ser de prevenció, d'abans de que sorgeixin les violències, o en qüestions també, que és una àrea que m'està treballant molt en aquests últims anys, un cop estem ja, com si diguéssim, en postviolència, en situació de que s'ha negociat una pau, com es construirà la pau en aquests primers anys de transicions, quins són els elements d'aquestes transicions, com aplicar també elements de justícia transicional, o també una altra línia de treball que hem fet molta activitat i recerca a posteriori ha estat el que és, un cop s'acaba la violència, però les societats estan molt polaritzades i dividides, com tornar a posar elements que poden ajudar a la convivència, a la reconciliació, a que la societat pugui posar-se treballant junta. Però després tenim també l'altra branca de treball, que seria transferència de coneixements, i aquí què fem? Doncs publicacions, publiquem molta classe de llibres, treballs, estudis, alguns més divulgatius, altres més especialitzats. També abordem o elaborem alguns materials didàctics pensats per gent jove o per a escoles, confeccionem exposicions en temàtiques a vegades diferents, no tant per abordar un problema, sinó com artísticament se treballa sobre una situació. I després, com a tercera línia, tenim la d'intervenció, la d'actuació, que en aquests últims anys hem estat molt involucrats en un país que és Colòmbia, en tot el procés de les negociacions que va entre la guerrilla i el govern, i també en com s'ha d'anar construint la fase de memòria de la població, la reparació a les víctimes, etc. A tot arreu del món, quan s'inicien aquests processos perquè d'alguna manera una de les dues parts o les dues parts arriben a un cert consens. En aquest cas ha estat unilateral, perquè per part del govern espanyol no ha volgut mai establir converses amb el grup ETA, amb la gent d'ETA. I això ho fa anormal i diferent. Aquells dies, fa molt pocs dies, hem tingut l'anunci per part d'ETA del seu desarmament total. I per part del govern de l'Estat, com diguem, bueno, d'esto aquí no volem saber res. I dius, mira, això, la meva valoració és que és d'una irresponsabilitat molt gran per part del govern, perquè hi ha en joc un armament i hi ha en joc explosius, i això no, això s'ha de fer de forma tècnicament molt acurada. Jo espero que, com a mínim, si el PP no vol fer res en aquest tema, permeti que el PNB, que està governant al País Basc, pugui assumir aquest paper d'interlocució mínim per dir a on estan aquestes armes i com ens posem d'acord per recollir-les i destruir-les. Tant si estan aquí com si estan en el País Basc, el mateix amb la policia francesa. En aquest cas, això s'hauria de coordinar. Jo crec que el que ha estat rellevant d'aquests últims anys és que fos no només ETA, sinó que l'entorn de les persones d'ETA tinguessin la capacitat de reflexió de dir que s'havia de canviar, que el temps ha evolucionat i que l'estratègia d'intentar transformar l'Estat i d'intentar arribar a governar en un país que no era la millor manera fer-ho per les armes, que era el moment de deixar les armes i les transformacions que ho tinguin el seu projecte polític perquè vol canviar les normes de joc o vol canviar les relacions entre els governants i la població, que la manera de fer-ho era la via electoral democràtica. Per tant, que el que han de fer és entrar en les institucions, presentar-se electoralment,
tindre un partit polític i fer-ho. Per mi això és important, però crec que també el que és important és que el govern i la societat en general, això felicitem aquesta gent per el procés que ha fet. Acabar en el sofriment i en el dolor i en què ja no es repetiran aquestes situacions és important. Però també és important que després no posem traves i pegues als líders d'aquells grups polítics. Perquè diu, bueno, llavors aquí què hi fem? Has de canalitzar i has de permetre la canalització de les idees polítiques. Ells allà en el País Basc no volen parlar de reconciliació, només de convivència, perquè diríem, la convivència només és que en un mateix espai coexistim. I dius, sí, però jo crec que no és suficient. El gran pas no és només que coexistim, sinó el gran pas és que entre tots hem de transformar el país. I per això el que també és necessari és, sigui quin sigui el projecte polític que ho tingui, l'ha de posar sobre la taula, l'ha de dialogar amb els altres grups i han de negociar i pactar quins canvis anem introduint en les nostres formes de vida, etc. Això que ens seria lògic i el seny, que en diuen en català, s'ha de propiciar, i això va més enllà només de conviure, sinó que també hem d'entrar en diàleg mútuament. I això d'entrar en diàleg també vol dir que ens hem d'acceptar mútuament i hem de tendir ponts. També hem de pensar que la reconciliació no vol dir mira, és que a partir d'ara ens n'anirem a sopar junts i prendrem un cafè junts. Mira, no. Quan parlem de reconciliació no vol dir que a partir d'ara serem tan amics que, mira, ens estimem molt i compartim els dinars, els sopars i els cafès. No. Reconciliar-se vol dir acceptar-se. I acceptar-se no va més enllà que de reconèixer que tu tens un pensament, un projecte, i que jo en puc tindre un altre, que legítim és el teu, legítim és el meu, i que el que hem de fer és intentar trobar en quins punts podem fer alguna cosa conjunt. Jo crec que aquest és el pas que cal anar fent i que se n'està fent. S'estan iniciant diàlegs dintre de la societat que la seva finalitat és de dir com la violència ha marcat la nostra vida, com la violència ha marcat ports, ha marcat que coses no les féssim, i aquests elements de reconèixer com ha impactat la violència en la vida de cadascú, malgrat dintre de la teva família no hi hagi gent o torturada o assassinada, malgrat això tota la població ha quedat molt afectada per... Jo crec que el tercer punt que queda anar fent allà és el tema de les memòries. Anar narrant per grups com s'ha viscut aquesta violència, com ha impactat per grups. I el gran repte seria possible tindre un mínim consensuat entre tots les tendències que hi ha allà de memòria? Jo crec que aquest no és possible. En aquests moments, ara per ara, no és possible. La pau no és absència de guerra. La pau va més enllà. No hi ha una guerra, vol dir que estem en pau? No. No tenim una classe determinada de violència, però no vol dir que la societat estigui en pau. Una societat està en pau quan no té cap mena de violència. I violències ne tenim de moltes classes. Les violències directes, aquelles en les quals una persona fa mal cap a una altra persona, i poden ser violències de caràcter físic, pegar-se, torturar-se, ferir-se, aquestes serien de caràcter directe. I de les directes, per exemple, no sé, ens amoïna molt la violència del terrorisme, malgrat la nostra societat, el número de víctimes que aquesta violència provoca és molt petit, molt ínfim, i les probabilitats de que nosaltres patim aquesta classe de violència és molt petit. Però, en canvi, és dels que alarma molt,
dels que cobreix moltes hores de televisió i moltes pàgines de periòdic. Però també tenim altres classes de violència directa, com poden ser l'assetjament. L'assetjament i la influència psicològica o la violència psicològica de dominació, de maltracte psicològic. Després tenim les violències de caràcter estructural, que aquestes per la gent pràcticament no les veu, és com si no existissin. Però de fet, per exemple, a Barcelona, l'esperança de vida entre Sarrià-Sant Gervasi i el Raval és de 13 anys. I dius, bueno, què fa que uns morin abans que uns altres en la mateixa ciutat? Vivim en una ciutat que per qüestions de recursos econòmics, per haver tingut menys educació, per tindre menys destreses i habilitats per sortir-te'n de les situacions. Tot això acaba fent que tinguis més accés o menys accés a la cura del cos, tindre més temps o menys temps per cuidar-te a tu mateix i, per tant, gaudir de més bona salut física i mental, de tindre més estrès, de tindre menys estrès. Totes aquestes coses acaben afectant sobre les persones. Però també tenim molt també les violències culturals, que d'aquestes encara no ens n'adonem menys, perquè les tenim tan integrades en el nostre pensament que no se'ns està acudint o no ni pensem que això en forma part. La majoria de violències directes o de violències estructurals tenim un codi de valors que les normalitza, que diu que això és normal. Jo aquí ja faria dos classes de violències macro, que clar, sempre acaben passant en lo micro, perquè són les persones les que acaben sofrint-les, però dos classes així en grans blocs. Una molt lligada a l'esfera econòmica, que és tot el que és el crim organitzat i les violències, diríem, de les il·legalitats. Aquestes són violències que sense elles hi ha una part de l'economia mundial que no funcionaria. Són violències lligades a què? Al narcotràfic, al tràfic de persones, al tràfic d'òrgans, a la trata de dones, al tràfic d'òrgans i de nens, els tràfics migratoris. Però després tenim un altre gran bloc de violències que tenen més relació amb les qüestions polítiques, que és arribar al poder, transformar el poder d'una manera o una altra. Per exemple, el jihadisme intenta construir un poder diferent al que hi tenim. No és en la democràcia, sinó que es basi en unes normatives pròpies no de la religió islàmica, de la seva fracció religiosa, que encara és molt més enllà. Aquestes són dos classes de violències. Però després també tenim com el paper, ja no només de l'Estat, sinó de molts organismes en aquestes violències. Totes elles, sense que hi hagi algú que fabriqui i vengui armes, no funcionen. Es necessita d'altres instruments perquè la màquina de la violència segueixi funcionant. Necessitaràs, efectivament, empreses que produeixen armes i que venguin armes. En el cas d'Espanya estem en el 7è lloc mundial com a exportador, és a dir, i som facilitadors de que això es faci. Però també és cert que totes aquestes violències, sense el sistema bancari, a través del qual es compren, es paguen, els diners que s'hi obtenen per part de les lluites, tota guerra, sigui de la índole que sigui, necessita finançar-se, necessita trobar els seus mecanismes. Per tant, sense el sistema financer tampoc no funciona. I aquí també hem de tindre que tant les armes tenen un rol també de política exterior de cada país. Cada país ven armes a aquell grup o aquell estat que li és afí al seu projecte polític. En Europa, nosaltres posem pel davant la nostra seguretat pel davant de la seguretat dels altres. Fem un discurs de la nostra seguretat.
per la nostra seguretat hem d'impedir l'entrada de gent, perquè la migració pot posar en qüestió la nostra seguretat. I la nostra seguretat en quin sentit? En què pot posar en qüestió el nostre nivell de vida i el nostre estil de vida, perquè entra massa gent i si aquí no n'hi ha ni feina ni no ens donarem ara els subsidis en aquestes persones. Llavors, què es fan? Barreres perquè aquestes persones no puguin entrar en ares de la nostra seguretat. Entraran uns quants, els que ens facin falta perquè la nostra vida funcioni. Tu pots viure en un barri exclusiu, amurallat, o en uns quants blocs de pisos que estan amurallats, però la gent que ha d'entrar a netejar les cases, a arreglar el jardí, a cuidar els vells, sí, aquests han d'entrar, evident, perquè els necessitem perquè treballin per nosaltres. La migració, hi haurà pas de quotes que entraran, però no... Això també són formes de violència contra unes persones en les que anteposem la nostra seguretat als drets. Estem patint crisis de caràcter molt divers. Crisis econòmiques, que està fent que la gent ha perdut nivell salarial. El sistema productiu industrial ha fet una baixada impressionant, és a dir, que en el món continua generant-se riquesa, però no es fa a través d'uns llocs de treball com teníem fa unes dècades. Hi ha molta gent que ha perdut els treballs perquè les empreses tanquen. No estan tenint unes altres formes de treball. Això unit en què vas perdent el salari, en què ha arribat migració que és capaç de treballar per menys diners dels que tu estàs treballant. Això genera por i la gent, quan té aquestes pors, vol que, o a qui li dona suport? A aquells que fan un discurs en el qual aquest discurs promet que, que aquell que està treballant aquí se n'anirà fora i no el deixarem entrar, que és l'èxit del Brexit o del Trump en els Estats Units. O l'altre element és que t'estan prometent que nosaltres ara actuaré com a polític i vota'm a mi perquè jo sigui el governant, retornarem a 40 anys enrere on potenciàvem que les fàbriques continuessin treballant. I això és una fal·làcia. Però la gent, quan li falten els diners i té por, si com a mínim algú em promet alguna cosa que a mi m'ajudarà, el voto. Jo crec que aquí el problema és que el que no se fa és desmentir aquest discurs que està ple de mentides, perquè és irreal. Perquè tothom necessita tindre un xivo expiatori. Qui és el dolent? Qui ens ha arruïnat el nostre sistema de vida? L'immigrant. Doncs aquest és el culpable i aquest és el que ha d'anar fora. I a més, si podem posar-li estigmes, i en aquest moment l'estigma que més bé entra socialment és el de l'islam, perquè els pocs bojos que hi ha fent algun acte diuen que ho fan en nom d'Al·là. Ja tenim estigmatitzat a tot el col·lectiu que se n'ha d'anar fora d'aquí o d'Europa. Jo en Espanya no veig tant aquest perill de que sorgeixin grups d'aquests xenòfobs. En aquest moment, jo ara no sé dir-te si d'aquí 3, 4 o 5 anys això ens apareixerà. En aquest moment no, perquè la rebel·lia que hem tingut, recordes la del 15M en el carrer, que era la rebel·lia de necessitem canvis, necessitem que torni a haver política, no tecnòcrates governants, sinó política en els governants. Jo crec que part d'aquesta rebel·lió la va capitalitzar el que ha sorgit com a Podemos, i un Podemos jo crec que impedeix que sorgeixi l'altre discurs xenòfob. Així com hi ha governants
Parlo de governants, no de societat. Hi ha governants, per exemple, estic pensant en Eslovàquia, Romania, que han fet la manifestació explícita de que ells acceptaran refugiats sempre i quan no siguin islamistes, de l'islam. Això ho han fet. Aquí no s'ha fet. I el govern del PP, mira, la seva política antirefugiat ha estat igual, sigui d'una manera com que sigui d'una altra. No l'ha aplicada, dius, mira, és que als sirians o a la gent que practica la religió islàmica no la dona, però la dona a altres col·lectius. Que aquí estan arribant persones d'altres col·lectius subsaharians i tampoc la dona. La societat aquí catalana, jo crec que un bon punt que ha tingut és que ha desenvolupat molta societat civil organitzada. I això dona un gran coixí als conflictes. Aquelles societats on hi ha poca societat civil, fora de partits i sindicats, n'hi ha poca, el coixí és menor. Però quanta més societat i diversa i amb diversos temes hi ha, les crisis i els conflictes són de caràcter menor. I aquí, històricament, la societat catalana sí que sempre ha estat molt organitzada en diferents activitats i no és una societat que depengui de partits. No, té les seves pròpies autonomies. I això jo crec que l'ha conferida de manera diferent. I sempre ha estat molt més solidària perquè la societat en si ho és. Les persones ho som. I quan estem organitzats, doncs això es denota més que en societats on no hi ha tanta organització. Per mi el paper que ha estat jugant el papa Francesc sí que és molt important, perquè ens dona valor moral humà, de preservar i d'ajudar a aquelles persones que estan en una situació de risc. I això crec que és molt important perquè en la societat també ens hi falten aquesta transmissió moral de la vida, dels drets de la vida de les persones. I, entre altres coses, és important perquè els governants europeus, ningú ho ha fet. Ningú ha volgut dir, mire, si no ho fa en termes de moralitat, faci-ho o parli en termes de drets humans. Els drets humans han estat els pilars en els que hem estat construint Europa en aquests 60 anys. Ara fa 60 anys. Hem construït Europa en aquests pilars. I aquests pilars no els estem reivindicant. Més bé, sembla que els volem com a primar i que el papa posi de manifest la necessitat de que ens tractem com humans i que ens veiem a les persones per sobre de totes aquestes diferències, per mi és molt rellevant. I fixa que com a polític, la presidenta d'Alemanya, la senyora Angela Merkel, va voler-ho fer i políticament se la van polir. Des del poder polític no es fa. Jo crec que sí que ha estat un gran símbol perquè, si no, qui és la veu humanitzadora? Jo crec que Catalunya pot i disposa de persones que poden fer un paper internacional en construcció de pau. El pot fer. I podria tindre un espai rellevant mundial. Ara, quan me preguntes sobre el tema de si tindre un exèrcit o no, això és un altre tipus de qüestió, perquè en aquest cas l'exèrcit és un instrument, no és en si una finalitat. I aquesta pregunta jo la contesto situant-me a on està situat Catalunya. I en el nostre paper és que tenim Andorra, no compta, és igual, una frontera que en seria França o una frontera que és l'estat espanyol i l'altra és marítima. Però la marítima és que el que tenim al davant són les illes.
Per tant, estem en un país de frontera de la Unió Europea? No. Ens quedem dintre i en el vell mig de la Unió Europea. Per tant, en aquest context, primera. Segon context, ja no és cosa meva. Si jo m'agafo el que dintre de la Unió Europea s'han definit dintre de l'estratègia europea i de seguretat, i tu mires quins són els riscos que té Europa, en els riscos te diran el terrorisme, un. L'altre, el crim organitzat. En el món, estem parlant en el món. La producció que puguin haver països que accedeixen a armes de destrucció massiva. La seguretat energètica i la ciberguerra i, per últim, el canvi climàtic. La pregunta és, ja dic, ja no les qüestiono, aquestes són les amenaces que tenim? Si aquestes són les amenaces, l'exèrcit no em serveix per cap d'elles. Si hem d'abordar el terrorisme, aquí com s'ha de combatre? Doncs mira, amb programes de desradicalització o per evitar que se radicalitzin persones. I en tot cas, amb suport policial i judicial, sense saltar-nos cap dels processos legals que hem de tindre. En cap d'aquests necessito jo l'exèrcit. Per cap d'aquests necessito ni un submarí, ni un portaavions, ni un caçabombarder, ni bombes ni míssils. Jo crec que l'exèrcit com a instrument no fa falta, perquè no ens fa falta en aquest context de globalització ni dels problemes globals, que per aquesta mena de problemes amb els Mossos d'Esquadra en tenim prou, que potser en faltaran més, alguns s'hauran d'especialitzar en delictes econòmics, en delictes de crim organitzat, però això són temes policials i judicials.